nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què és el que estarem fent avui? Doncs avui no estarem fent cap dolç, avui estarem fent pa. No sé si hem fet pa algun cop al canal, jo diria que no. Potser és la primera... no ho sé, ara no ho sé. Bé, tant és, avui estarem fent pa, però no qualsevol pa, pa turc. Així que no m'enrotllo més i comencem. Doncs comencem, i començarem barrejant l'aigua tèbia amb la llet tèbia. Li afegirem el llevat seco de forner i el deixarem aquí entre 10-15 minuts perquè s'activi. Mentre s'activa el nostre llevat, agafem un bol i posem la farina, la sal i el sucre. Barrejaré una miqueta i afegirem el got de llet amb el llevat que ja s'ha activat. I anem a pastar-ho. Com sempre, començaré amb la cullera i acabaré amb les mans. Posaré una mica de farina a taula i acabarem de pastar. Sempre amb les mans ben netes. Faré una bola i ho deixaré en repòs uns 20 minuts. I la nostra massa ja ha fet el repòs, així que tornem a pastar. La pastarem durant uns 10 minuts, més o menys. I ara que l'hem estat pastant, afegirem l'oli de gira-sol. I seguirem pastant uns 5 minutets més. Recuperem el bol, posem la massa dins i la taparem amb un drap humit. La deixarem aquí fins que dobli volum. I mireu, això ja ha doblat el volum. Així que ara ho dividirem en 5 porcions més o menys iguals. I farem boletes. Ja tenim les boletes fetes, o sigui que ara els hi tornem a donar un últim repòs de 5 minutets. I ara que ja han fet el repòs, ara ja anem a preparar-les, així que les estirem amb el corró. I mentre vaig estirant les boletes, jo ja he posat aquesta paella al foc, a foc baix. Així que les anem posant sense oli, tal qual. I mireu com comença a fer bombolletes. I mireu, ja s'ha daurat una miqueta per l'altra banda, així que retirem. I anem a pel següent. Jo us asseguro que he intentat fer-los rodons, però no em surten rodons, mira. La veritat és que va força ràpid, perquè de que comencen a fer-se les bombolletes, de seguida es comença a daurar la banda que està tocant a la paella. Anem a donar-hi la volta, ho faré amb això perquè és que no vull cremar-me. I veieu? I mireu, aquí tenim el nostre pa, ens ha quedat força xulo. Sí que és veritat que falta un perquè me l'he menjat i per això mateix us puc dir que està boníssim. Mireu com és per dins. Anem a trencar un bocinet. Mireu, no sé si es veu bé la molla. Fins i tot per dins.
Així que ja ho teniu. Bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la del pa turc. Espero que proveu a fer-ho, que m'ho expliqueu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!